En el miniconsell d'avui us proposem obrir o ensenyar-vos de com s'obre una ampolla de cava. Primer de tot, ja sé que tots ho sabeu, però una ampolla de cava és una petita bomba. Per què? Doncs perquè bàsicament una ampolla de cava oscil·la, o sigui, la pressió que trobem dintre d'una ampolla de cava oscil·la entre les 5 i 6 atmosferes. Per fer-nos una idea ràpida, un pneumàtic en té al voltant d'unes dues. Per tant, diríem que té 3 vegades més pressió que un pneumàtic. Això llavors ja ens indica que quan surt aquest tap disparat és per algun motiu. Una altra cosa que també ens indica que té bastanta pressió és el fet que si comparem el vidre que es fa servir per una ampolla de cava com el vidre que es fa servir per una ampolla de vi, no tenen res a veure, un pesa quasi un quilo, mentre que l'altre menys de la meitat. Per tant, això ens indica que realment hem d'anar amb cuidado quan obrim una ampolla de cava. El primer de tot que hem de fer és buscar el abre fàcil, que acostuma a ser una pestanya amagada, però que ja ens ho posen perquè ens sigui fàcil obrir el que és la càpsula del cava. En aquest cas, superfàcil. I el que fem és treure la càpsula. Molt bé. Un cop tenim la càpsula fora, el que procedim és a desmuntar o a obrir aquest morrió de filferro. Per què està aquest morrió? No és per fer bonic ni per res d'això, sinó que per lo que comentàvem, com que estem davant d'una ampolla d'unes 5-6 atmosferes, això el que ens fa és que ens evita una sortida accidental del tap de cava. Doncs l'obrim, la desfem. Per fer-vos una idea, això són 6 voltes, 6 moviments d'aquests, 6 mitges voltes o 3 voltes senceres del filferro, i la traiem el filferro. Sempre amb molt de cuidado, de sempre intentar tenir un dit a sobre del tap. Per què? Doncs perquè no ens surti disparat. O sigui, suplir una miqueta la funció del morrió del filferro. Bé, un cop ja hem tret el filferro, aquí, en aquest cas, l'hem tret del que és la glaçonera, però ja hem eixugat bé la copa, per tant no faré servir cap drap. Ara, si la tinguéssim mullada o de més, sempre la podem embolicar amb un drap i assegurar que no ens relliscarà. Bé, llavors ve el següent pas. Quin és? Començar a treure el tap de suro. En aquest cas, moltíssima gent el que fa és té l'ampolla quieta i el que fa és moure el que és el tap. Això el que fa és, ens complica molt més la vida, perquè hem de fer moltes més voltes amb la mà per fer el mateix gir que si movem només el cul. Fent mig moviment de cul, el que aconseguim és que s'obri ràpidament el tap. Llavors tenim la mà que ens aguanta el tap quieta, però per contra, la mà que agafa l'ampolla és la que ens va donant aquest mig gir. Mica en mica, anem obrint. I molt important, si ho volem fer bé i tenim invitats amb els que volem quedar bé, és molt important no fer la típica explosió del cava ni que surti disparat al d'allò, sinó que el que hem de fer és un soroll tipus aquest. És un petarrat molt suau, que no és tan explosiu i tan interessant com l'altre, però que sí que és el que per protocol ens toca. El que podem seguir fent, si ho volem fer tot fil per randa, és olorar el tap, per veure, altre cop, com fem al món del vi, per veure si tenim alguna imperfecció o alguna que podem ja notar només a simple vista amb el tap. I un cop la tenim oberta, en aquest cas, és molt recomanable sempre tenir les copes a prop, precisament per si el cava ens surt o qualsevol cosa. En aquest cas no hem tingut aquest tema, llavors la podem aguantar. Llavors, ostres, aquí tenim 2 copes de cava, què passa? On el col·loco? Bé, tot dependrà del cava que tinguem. Per caves més joves i xampanys joves, tot el que estem parlant ara també equival al món del xampany, el que s'acostuma a fer són copes tipus flauta. Per què? Doncs perquè ens concentren molt més els aromes. En canvi, en caves de llarga criança o de més anys de reserva, el que farem servir són aquestes copes tipus vi blanc, que també les podem fer servir per vi blanc, en les que ens permet una major oxigenació. Estaríem parlant de caves que porten diversos anys tancats, estem parlant de 5, 6, 7, 8 anys, 10 anys o més tancats i que, per tant, tenen una miqueta aquesta necessitat d'airejar-se. Llavors utilitzaríem aquest tipus de copa. En aquest cas, estem davant d'un cava jove,
Això també, per donar-vos una idea, doncs les típiques etiquetes de la DO Cava ens indiquen de quin tipus de cava estem parlant. Si no ens posa res vol dir que és un cava jove, que com a mínim té 9 mesos de reserva. Ens podem trobar al reserva o al gran reserva. Llavors, cada vegada que anem pujant, doncs van pujant els mesos de criança. I res, molt fàcil, llavors un cop tenim l'ampolla el que fem és servir. Com notareu, aquí tenim l'escuma. L'escuma sorgeix pel contrast de temperatura. Això està bastant fred, aquí està una miqueta més calent, doncs l'escuma ens sorgeix per aquest contrast. Què passa? Sempre ho hem de servir a 2 cops, perquè, òbviament, no és maco que surti l'escuma, tot i que porti bona sort i tot això, si ho fem bé no està ben vist. Llavors, serviríem 2 cops, i sí que és recomanable, o el que s'aconsella, precisament 2 o 3 cops, en aquest cas ens hem quedat una miqueta curts. El que es pot fer amb la copa de cava, espera una mica més, és que la podem omplir fins a 2/3 de la copa. Si us fixeu, ja són copes tipus flauta, molt estretetes, en la que realment la quantitat de líquid és poquet, la quantitat de cava que ens hi cap és poc, però precisament perquè el que busquem és que no se'ns escafi en copa. Doncs per aquest motiu la podem omplir fins a 2/3 sense cap tipus de problema i després la podem procedir a servir. Igualment, amb aquestes tan grans no fa falta omplir-lo a 2/3 perquè com que hi cap bastanta més quantitat no és necessari perquè se'ns escalfarà el cava. Doncs bé, fins aquí la recomanació de com obrir una copeta de cava. Espero que hagueu descobert coses noves, que les poseu en pràctica quan abans millor. I en aquest cas ja només queda tastar-lo i salut!